No us anuncio que us quedéssiu vosaltres amb aquesta segona part de l'acte d'avui. Demanem que ens acompanyin les persones que hi ha anunciades però que encara no són presents, l'Eva, la Mercè també, i us explicarem una mica com anirà l'acte d'avui, d'ara. Bé, deixem la imatge de Francesc aquí de fons. L'acte d'avui, aquesta segona part, serà un acte breu, però voldríem que fos intens. Per nosaltres ho és molt i esperem que us puguem encomanar d'alguna manera aquesta nostra joia de poder celebrar que hi ha no 200 anys, però 200 números de la revista Infàncies, molta la gent que això ho ha fet possible. És molta la gent que ho ha fet possible i els que avui estem aquí damunt de la taula, o darrere la taula davant, no els volem d'alguna manera representar, però sí que el qui era imprescindible que avui fos aquí és la persona que va tenir la idea de que nascés aquesta revista, que és la Joana Balaguer, president avui de l'associació, però jo crec que si fa tanta il·lusió tant ser president de l'associació com haver tingut la idea i l'energia i el coratge d'haver engegat aquest projecte i d'haver-te sigut capaç d'envoltar persones com les que et van envoltar ara fa quants anys i d'anar? 81. 81, imagineu, 200 anys, no? Però des de l'any 81 l'any del cop d'estat. No? No, el cop d'estat sí que va ser l'any 81. El dia del teu aniversari. Va ser un anunciament. Ara ja, com pensarem la idea que tens dit? Bé, no l'extrem més. Només hi ha, en primer lloc, un petit document per entrar una mica en situació, que ens el presentarà la Mercè Merlès, i després ja us aniré dient el que farem. Doncs Mercè, endavant. Veurem primer el muntatge aquest audiovisual que ens ha regalat la Clara Salino del Consell de Redacció. Ella no ha pogut ser aquí, però hi ha posat tota la seva estimació i sensibilitat. Sempre ens hem dit que la imatge val més que mil paraules, encara que els lingüistes sempre ens diuen que no. Tant és, perquè d'aquestes imatges s'ha volgut que hi hagi molts milers de paraules que cadascú hi pugui trobar les seves i la seva infància. 200 portades, 200 infàncies. La de qui ha escrit molt i la de qui ha escrit poc. Qui alguna vegada l'ha llegida, qui la llegeix sempre i qui alguna vegada l'ha vista. El viatge de cadascú i l'activitat que va marcar un abans i un després. Es vol que tot hi sigui. Darrere cada coberta, un treball i una emoció. I per qui ha viscut més a prop del cor i del cervell de la revista, aquells moments de treball intens, d'alegria o de neguits, i el veig que comporta compartir experiències i coneixements per transmetre-ho generosament als altres. Vegem i escoltem. Thank you.
perquè les imatges
com ha dit la Mercè, encara que hi hagi gent que creï que no, també parlessin en el lector. Aquesta, he de dir, era la gran obsessió de la Pepa, Òdena, que hi ha arribat. Va venir ahir i avui ha tornat a venir. També volia, amb aquestes qüestions banals, que el seu contingut anés més enllà de l'estricte espai escolar, que portés una visió més àmplia, o la més àmplia possible, dels infants en els diferents contextos de la seva vida. Perquè ja aleshores, a Rosa Sensat, consideràvem que els nens, els infants de 0 a 6 anys, eren ciutadans. La darrera és que volíem fer una revista pròpia d'una associació de mestres. I per tant, havia de reunir dues condicions. Tenir un consell de redacció actiu i amb capacitat de decidir tot allò que feia la revista i que tots els articles publicats ens en feien corresponsables. Això, que fem una banalitat, ho vam discutir fins al passeig. En aquella època ho discutíem tot, perquè érem joves. Ara, després de 200 números, penso que, francament, Déu-n'hi-do, com en la forma i en el fons s'ha aconseguit el que ens proposàvem. No és falsa modèstia, crec que és veritat. Des del meu punt de vista, comptar amb 9.600 planes sobre l'educació dels infants de 0 a 6 anys és el com rellevant. Perquè vol dir que hi ha més de 2.000 articles fets per vosaltres, de pràctiques i de teories sobre aquestes primeres edats. I aquest és el vostre llegat, fins ara. El que nosaltres només hem fet, ens hem limitat a donar-lo a conèixer. Sou vosaltres els protagonistes. Per acabar, dir-vos que estic molt contenta, perquè la continuïtat de la revista està absolutament garantida. Des de fa 7 o 8 anys, la revista Infància ha canviat la direcció, ha canviat i s'ha ampliat el consell de redacció, es va patent que les dificultats de l'educació infantil en la que estem immersos no són un impediment o una dificultat per recollir experiències veritablement fermes pedagògiques. Perquè sempre hi ha mestres i escoles que la relació amb els infants els fa superar tots els obstacles. Per tant, com a vella, us desitjo que n'estic absolutament convençuda que el 2047 es celebrarà el número 400 de la revista Infància. Moltes gràcies, evidentment. Abans no us hem presentat a la Mercè, però crec que val la pena dir-ho també, perquè potser nosaltres ens coneixem més perquè som mestres i hem conegut en altres llocs. La Mercè és un pilar fonamental de la revista i treballa des de fa molts anys, deixem-ho aquí, i per tant ens ha fet molta il·lusió també que ens acompanyi en aquest moment amb nosaltres a la taula. I els qui el relleu, per dir-ho així, doncs, que som la resta que veieu aquí, amb l'Eva, la Montserrat Nicolàs, que s'ha incorporat aquest any i jo mateix, doncs formem el que actualment és l'equip directiu, l'equip de direcció, i en nom de tots tres us parlarà l'Eva. Hi ha moltes coses que ja les ha dit la Irene, però tant, no m'hi repetiré. Quan l'any 1991 us presentava la revista Infància, i heu pogut veure una foto en el vídeo que ha passat,
era una sala plena de mestres, com avui pot ser aquesta. I com ha dit la Irene, infància va néixer amb la vocació de constituir un fòrum viu de comunicació, reflexió, diàleg, col·laboració per totes les persones que estan en relació amb l'atenció a l'àfrica infància, amb l'educació dels infants de 6 anys. Durant tots aquests anys, infància ha anat acompanyant els mestres, les escoles, els projectes, les famílies, ha anat construint juntament amb ells una pedagogia que concep l'infant dels 100 llenguatges i una escola competent, i ha anat donant significat al que vol dir qualitat educativa. A través dels articles, com deia la Irene, de la reflexió teòrica, de la tàctica, que a vegades qüestiona la mateixa teoria, han fet possible una mirada molt més àmplia, no?, del que envolta l'educació dels 16 anys. De totes maneres, nosaltres com a equip de coordinació o de direcció no volíem deixar de parlar d'infància sense fer menció de totes les persones que fan i han fet infància i que dediquen i han dedicat el seu temps des de l'any 1981 a fer-la possible més enllà de la seva feina a l'escola. Tota aquella gent d'arreu del territori que ha llegit i rellegit els articles que arribaven a la redacció, que els han discutit, els han valorat, han construït noves maneres de fer, fins i tot en la seva mateixa escola, no, i com a mestres a través d'aquestes reflexions. I des d'aquí, dic en l'article que ha sortit el número 200, que parla de que voleu un bon consell, s'explica molt bé, no, el que han sigut els consells de redacció. Des d'aquí volíem dir als consells de Tarragona, de Lleida, de Girona, de Barcelona, d'Osona, de Balears, del País Valencià i a totes i cadascun dels membres que heu format part des de l'any 1991 i que formeu part, que moltes gràcies per ser-hi i moltes gràcies per dedicar el vostre temps a fer possible la revista i a contribuir a la educació dels infants sigui. Però sobretot no volíem deixar de parlar d'infància sense parlar de dues persones que el David també ha anomenat, no? La Irene Balaguer i la Pepa Odena. Perquè sense elles, infància, si elles no haguessin tingut la idea i elles no haguessin estat el motor que va engegar tot, això no hauria estat possible. I per suposat, com deia el David també, fer un reconeixement a la Mercè, que és la persona que ens ho coordina tot i ens ho sustenta perquè les coses siguin molt més fàcils. I és molt difícil no deixar-se ningú. La Clara Lías, que amb aquest, l'Enric Satoler, que ha fet el disseny, com ha dit el Ramon Portell, l'Enric Batista, la Maria Roquet, el Jordi Tomàs, un de Roma, molta gent que ha anat passant per la revista que ha fet possible que els textos, les imatges, estiguessin a punt. Al llarg d'aquests anys, fins a arribar al 1900, aquesta publicació ha esdevingut una aventura que ha crescut, que s'ha fet gran i que ha arribat fins al dia d'avui amb solidesa, malgrat també les dificultats. I des de la revista aquestes dificultats també s'han volgut fer front. A tots els moments, en aquests 33 anys, l'educació ha tingut. I des de la responsabilitat de bones pràctiques educatives, generar entusiasme i il·lusió per lluitar també contra qui no creu en la infància ni en el dret a l'educació de qualitat. Una lluita des de la pedagogia del dia a dia i una lluita carregada d'arguments pedagògics. Avui celebrem el número 200 de la revista i volem donar el nostre agraïment a les persones que han participat en aquest número especial, que potser és més especial per nosaltres que som les persones internes que fa els lectors, però ja ens permeteu que ens hem fet aquest petit regal. A més, ens semblava important que infància també fes visible la seva història, perquè per seguir caminant a vegades cal veure d'on venim. Infància continuarà fent camí, com ha dit la Irene, tenim fins al 2047. De moment. I per suposat, però, que el nostre agraïment més enèrgic és per tots els mestres i professionals diversos relacionats amb la petita infància, que generosament ens han regalat i compartit els seus sabers i les seves experiències durant tot aquest temps, de manera generosa i desinteressada, i a tots aquells mestres que dia rere dia estimen la seva feina, la seva professió, el seu ofici, perquè l'estima és responsabilitat i la responsabilitat és compromís, i avui aquests valors ens són altament necessaris. No ens queda res més que desitjar que hagueu gaudit d'aquests 3 dies amb en Francesco Tonucci, que gaudim d'un bon moment de celebració i trobada amb una copeta de cava, i que demà retorneu a l'escola amb energies renovades per fer de l'escola catalana una escola de qualitat.